Tomato Assassin! Reconec que m'has sorprès, Tomato. Una mica més i m'haguessis fet molt de mal. Continues sent el més fort dels assassins. Això no hi ha dubte. Però, amic meu, ara arriba el meu torn. Ja ho veurem. Collons! Sòmines! L'espàs assassin no et servirà de res. Prepara't pel teu descens a l'infern. Merda, quin mareig. M'ha deixat ben estabornit. On és la meva espasa? Aquest mocador. Recordo moltes coses al teu costat, Tomato. Bons records. Tomato! Però em destrossen el cervell. Ah! Moriràs! Què dius? Estàs boig! Estàs acabat, Tomato Assassin. Acabat! L'espasa! Ja et tinc. Ah!